L'Ajuntament t'informa. Òscar, on vas tan atabalat? El meu avi, que ja és molt gran, viu sol i quan té una emergència ens envia alertes com pot. Acabo de rebre això mitjançant un color missatger. Barcelona incorpora solucions innovadores com el servei de teleassistència per a la gent gran. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity o al 010. Sense coloms missatgers? M'interessa. Amb la parella a casa de l'usuari només cal prémer un botó perquè un equip de professionals l'atengui i avisi els familiars o els serveis d'emergència. Funciona 24 hores i fa seguiment dels usuaris. Això és genial. Ara mateix vaig a demanar-ho. Crec que al Colom no li agrada quedar-se sense feina. Smart City significa pensar en les persones. Impulsar Barcelona.